Sovint s'ha fet servir l'excusa de que l'ús quotidià del català és una imposició que genera barreres de convivència, especialment amb les persones que arriben per primer cop a casa nostra. Aquesta visió, mancada de cap base científica, no només discrimina els qui parlem el català de forma habitual, sinó que decideix tractar els nouvinguts com a ciutadans de segona. Què s'està fent des del territori, des de Girona, per resoldre aquesta irregularitat convivencial i cultural? Què podem fer nosaltres, a nivell individual i col·lectiu, per resoldre-ho? Això és el que hem preguntat a 3 entitats que, més enllà del que fan les administracions públiques, treballen des de Girona, per Girona i pel país, i això és el que ens han dit. Avui parlarem amb la Queralt i la Marta, membres de la DIC Girona, Assemblea en Defensa de les Institucions Catalanes, que fa 2 anys van decidir elaborar un informe sobre els incompliments de la Generalitat en matèria de política lingüística. Hola Queralt, hola Marta. Què us va moure a fer aquests informes? Bé, tot va ser casualitat, aquí a l'edifici de la Generalitat tenim aquelles màquines expenedores i de cop vèiem que les indicacions estaven en castellà. I era com ens vam començar a adonar de la deixadesa que hi havia en general a la Generalitat, en general, no a Girona només, sinó que era en general. I aquí vam començar a aprofundir amb les edics, vam estar mirant, llavors ens vam adonar que hi havia formacions que es feien en castellà, hi havia professors que es dirigien als alumnes en castellà, que hi havia formacions del SOC que només es feien en castellà. Clar, eren coses que no es podien deixar així. Però això ens vam adonar, va ser casualitat, a partir de que ens vam adonar de la regulació de les màquines expenedores. I a partir d'aquí ens vam adonar que hi havia moltes incongruències, incongruències sí, estaven defensant la política aquesta del català a la Generalitat i la Generalitat era qui no defensava el català. Han tingut una bona acollida? Què ha fet la Generalitat de Girona per revertir aquesta situació? Doncs sí, la veritat és que va tenir molt bona acollida perquè de seguida van respondre que s'hi posarien i cap de poc temps van endegar una cosa que diuen el Pla d'Impuls del Català a la Generalitat de Girona i han estat fent ja l'any passat coses diverses per afavorir l'ús del català, a part de que van procurar rectificar aquestes coses de les retolacions i algun cartell o així que estaven en castellà, fan algunes accions de tipus més formatiu, incideixen, per exemple, quan fan la formació per a la gent nouvinguda en el fet aquest de que l'atenció a la Generalitat ha de ser en català en primer lloc, en primer terme, i també han fet alguns cursos i una cosa que diuen les píndoles de català, que surten a les pantalletes que hi ha a les entrades i així, per anar recolzant que es parli bé la llengua i és una visibilització de tot això. I això continua aquest pla i suposo que s'aniran fent diverses accions. Des de la vostra experiència com a servidores públiques, què creieu que hauria de fer la Generalitat per acollir els nouvinguts? Entitats, oferir més cursos. No pot ser que hi hagi gent que es quedi fora quan es vol apuntar a un curs de català. Coses són molt bàsiques perquè realment la xarxa ja hi és. Per tant, senzillament donar suport no només moral sinó sobretot econòmic. Avui ens entrevistem a David Palou, d'Òmnium Gironès. David, què feu des d'Òmnium Gironès per facilitar l'ús del català per als nouvinguts? A Òmnium es fan moltes campanyes i iniciatives a nivell nacional. Nosaltres treballem a nivell local i es treballa en molts àmbits. Puc donar alguns exemples del que es fa, que són iniciatives molt interessants. Hi ha, per exemple, el Cine Xic, que és una mostra de teatre infantil. Es fa una sessió de teatre infantil un cop al mes, es fa a Girona, a la Biblioteca Carles Rahola, a Sala, a la Coma Cros, per exemple, i en altres pobles del Gironès. És un cinema, normalment és de dibuixos, i té un valor social i és en català. Hi ha, per exemple, l'Arrel Arreu Contes, que és als instituts, nois i noies d'instituts de l'aula d'acollida, van a escoles d'infantil i a biblioteques a explicar contes del seu país en català. I els hi va molt bé per vehicular la seva cultura amb la llengua catalana, amb la llengua d'acollida. Hi ha l'Arrel Arreu Teatre, que és un taller de teatre que es fa amb uns nois
que estan en una entitat d'acollida que es diu OIQUIA, se'ls fa un taller amb un professor i després del taller es fa una representació en un centre cívic en català. I finalment podria parlar del Vincles, que jo hi estic directament més implicat, i organitzem grups de conversa en català, amb nouvinguts i amb catalanoparlants. Ho fem en 2 escoles de Salt, amb els pares dels alumnes, ho fem en una escola de Girona i també col·laborem amb Càritas Salt, que ja tenen un grup de conversa i nosaltres hi anem i aportem un parell de voluntaris. O sigui, es fa a nivell nacional i és organitzar grups de conversa o facilitar a les entitats que ja fan aquests grups de conversa, facilitar-los material didàctic perquè ho tinguin més facilitat o voluntaris. I el nom de Vincles és perquè es creï un vincle entre els nouvinguts i els catalanoparlants per fomentar la cohesió social, bàsicament. Avui parlem amb en Pep Vila, coordinador de l'Assemblea Nacional a Girona. Bona tarda, Pep. Bona tarda. Et volíem fer unes preguntes relatives al català. Quines accions feu des de l'Assemblea o teniu engegades aquí a Girona per tal d'afavorir l'ús del català? A veure, bàsicament des de l'ANC Girona fem tres coses, jo et diria. Una primera cosa és una campanya puntual, la de Ho volem en català, adhesius de rotulació en els comerços que tenen, que no compleixen la llei de política lingüística. Aquesta és una acció al carrer i que l'anem fent periòdicament. Llavors, hi ha una altra dimensió. El que fem és ens coordinem amb les altres entitats gironines, Òmnium, Plataforma per la Llengua, EDAC, Ateneu 24 de juny, per intentar fer passos significatius endavant amb el tema del català a Girona. I aquí un apartat important seria la pressió a l'Ajuntament, de Girona, també l'oferiment de col·laboració a l'Ajuntament de Girona, però hi ha una línia que seria reclamar una acció decidida i eficaç per part de l'Ajuntament per evitar, per normalitzar l'ús del català a la ciutat, sobretot en la rotulació exterior de comerços, per exemple, bàsicament per complir allò que contempla la llei de política lingüística. Molt bé. I aquestes accions que feu van adreçades o es faciliten pels nouvinguts? A veure, nosaltres com a entitat no som una entitat especialitzada en tema de llengua. En aquest sentit, d'alguna manera ens agrada establir complicitats amb entitats que sí, que estan molt més especialitzades en tema de llengua. Plataforma per la Llengua, el mateix Òmnium Cultural, que està molt més especialitzat que nosaltres, el mateix EDAC. Per tant, nosaltres una acció d'acollida de nous vinguts directament no la fem. En som absolutament sensibles, en som absolutament partidaris, però no forma part de les accions que nosaltres emprenem. Però sí que doneu suport a aquestes diferents entitats. I tant. Incloeu aquestes accions pels nouvinguts per facilitar-los l'acollida? En principi, tota la ciutadania hauríem d'assumir que quan ens adrecem a una altra persona, allò natural i allò aconsellable i allò eficaç és que ens hi adrecem en català. Si no ho fem així, estem llançant la llengua. I si llancem la llengua, estem llançant el país, la nació. No té sentit, per exemple, en el nostre cas, que som una entitat independentista, parlar d'independències mentre correm el risc de perdre el propi país. Per tant, intentar que qualsevol ciutadà sigui molt conscient que quan no utilitza el català amb una persona que intueix que és una persona nouvinguda, està
deixeu-m'ho dir malament, però deixeu-m'ho dir contundentment, està matant el català. Entre altres coses, li està dient a una persona nouvinguda, escolta, no cal que aprenguis el català, no és útil. Aquí ens entendrem més ràpidament i més fàcilment si parlem tots en castellà. Hem de prendre molt consciència de que no podem renunciar a la llengua. I d'alguna manera en tots els àmbits de la vida quotidiana, no només en l'atesa a nous vinguts, sinó quan ens adrecem a un comerç, quan fem si podem, quan fem qualsevol acció comercial, empresarial, de treball, hauríem de normalitzar l'ús del català tant com poguéssim. No podem ser nosaltres els qui enterrem el català. I tenim molt, saps perfectament bé, no? I tenim moltíssim a fer i fins ara ho hem fet força malament. O dit diferent, haguéssim pogut fer-ho molt millor. Ho podem fer-ho molt millor. Per tant, endavant. Moltes gràcies, Pep. Seguirem els teus consells. Gràcies a tu. Queda molta feina per fer, però entitats com la DIC, l'ANC o Òmnium fa temps que s'estan organitzant per fer que aquesta feina sigui més ràpida i fàcil i ens doten de recursos i mètode per fer-ho. Aquestes entitats, i moltes d'altres des de Girona i pel país, estan treballant intensament. I també àrees concretes de l'administració pública, com el Consorci per a la Normalització Lingüística o la Regidoria del Català de l'Ajuntament de Girona, que desenvolupen eines específiques. Però el més important és el que els representants de les tres entitats han destacat: normalitzar l'ús del català, convertir-lo en necessari i imprescindible. És responsabilitat de tots els qui el parlem. I fer-ho és un acte de responsabilitat i d'acollida. Lluny de seguir alimentant la gran fal·làcia de que parlar català és un acte capriciós i que genera rebuig, hem de ser capaços d'assimilar que parlar català sempre a casa nostra és un acte cívic, educat i de respecte per qui arriba a casa nostra per convertir-la en casa seva.